Apenas quedaban 10 minutos para que comenzara en el hotel Astoria el desayuno informativo Forum Europa, la tribuna de referencia en España que había colgado el cartel de aforo completo para escuchar las propuestas de la candidata del Grupo Compromís a la presidencia de la Generalitat Valenciana. El modelo sanitario ha de ser revisado a un nuevo enfoque. La salud es un derecho, no un negocio. Si existiese un sector donde la corrupción y el clientelismo afecta especial del segües es el sanitario. No és casual que els últims dos consellers de Sanitat estiguin imputats per casos de corrupció. Des dels concerts més milionaris, com el de ressonàncies magnètiques o hemodiàlisis, les adjudicacions de la gestió hospitalària, fins a la selecció de personal per borsin i no per borsa, des de Compromís volem que els ciutadans i ciutadanes tinguin una atenció integrada i continuada a les seues necessitats de salut. Per això la via és la integració dels recursos de la Conselleria de Benestar i de Sanitat, adaptant-se al repte de l'envelliment i la malaltia crònica, així com l'optimització dels sistemes d'informació. Un gran espai sociosanitari i una sanitat pública universal democràtica per a totes les persones. Apuestas en matèria sanitària a les que ha dado voz la candidata a la presidència en su intervención. Y que posteriorment ha matitzaado en el turno de preguntes. Nosaltres tenim un sistema que és dels millors del món i, i a més molt eficient. Però certament eh, hi ha hagut en els últims anys una deriva a mercantilitzar els serveis sanitaris i a fer a anar cap al model eh, d'Estats Units. Nosaltres entenem que la gestió de la sanitat ha de ser una gestió pública. Si la concessió acaba en l'any 2016, Pues, aleshores se fa un model de transició. Nosaltres ja presentarem una llei, la legislatura, esta legislatura, eh, d'una nova ordenació sanitària i d'un model de transició. Vam, vam proposar una sèrie de mesures, com eren els foros on, on se negociara amb sindicats, associacions de pacients, personal de l'administració, eh, el model de transició i on finalment eh, d'ahir es queda eh, la selecció de personal, com se... Si se que, per exemple, la Ribera aporta més de 20 anys d'experiència. Això, si fas una oposició, d'alguna manera s'ha de valorar aquesta experiència que han adquirit el eh, personal sanitari que treballa ahir. No? El dret a la sanitat pública, de qualitat i gratuïta. Un punt que vertebra el programa de la candidata per compromís a presidir el govern de la Generalitat Valenciana, Mònica Oltra.